Bon dia. Gràcies per haver vingut aquest 1 de maig. I gràcies a tota aquella gent que ha vingut aquest 1 de maig l'any passat i tots des de que són actius sindicalment. Perquè mireu, si aquest 1 de maig podem dir que el sindicalisme és útil, és perquè la mobilització serveix. I gràcies a cada mobilització que hem fet del 1 de maig i de tots els altres dies, perquè per nosaltres és 1 de maig cada dia, cada dia que un sector s'ha mobilitzat demanant un conveni digne, cada dia que ens hem mobilitzat per frenar un expedient de regulació d'ocupació, cada dia que ens hem mobilitzat. I alguns diuen que la mobilització no serveix. Doncs mireu, si enguany el salari mínim interprofessional és de 1.080 euros, és perquè no hem parat de reivindicar fins que vam aconseguir els 1.000 i els 1.080. Una dada. Segons dades de la Generalitat, el salari mínim interprofessional a Catalunya hauria de ser 1.319 euros. Per tant, hi segueix havent camí. Si l'any passat hagués dit que aquest any la contractació indefinida de cada mes seria del 50%, haguéssiu dit, aquest està més allà que per aquí. L'any passat la contractació era del 14%, la indefinida. Aquest any de prop del 50%, gràcies a l'acord que vam fer de reforma laboral. Gràcies a aquest acord, una persona jove, si vol contractar o llogar un pis, té un contracte estable per fer-ho. Aquest any, les persones pensionistes han tingut un increment en els seus salaris, a la seva pensió, d'un 8%. La revisió salarial, gràcies a l'acord que van fer els sindicats amb el govern per la recuperació del poder adquisitiu de les persones pensionistes. Aquest any, si tenim un acord de pensions que especialment fa pujar les pensions més baixes i fa que les empreses paguin més cotització, i per tant el debat és quan necessitem per pagar pensions dignes, no quan retallem les pensions per poder-les pagar, ha estat gràcies a l'acord que hem fet els sindicats amb el govern. Si aquest any el sector de l'educació a Catalunya ha recuperat part de les retallades que va patir, és gràcies a la mobilització que hem fet les organitzacions sindicals en l'educació. Si aquest any s'ha fet el procés d'estabilització de milers de funcionaris, és gràcies a l'acord que els grans sindicats van fer. També dir, respecte al que va passar aquesta setmana amb el concurs i en les oposicions, un missatge molt clar. Ara és moment de solucions per a les persones afectades de forma immediata. És moment de solucions i no de dimissions. Després ja valorarem, però primer i sobretot la prioritat són les treballadores i els treballadors públics, que una empresa privada va subcontractar la Generalitat i aquesta ha fet d'un procés d'estabilització un procés de precarització i de mercantilització. I no és el primer cop que passa. Durant el Covid, si recordeu, hi va haver una empresa en la gestió del Covid i les trucades de seguiment, per cert, aquesta empresa es deia Ferrovial, aquells que també van mal atendre a nosaltres, aquelles persones que estaven malaltes i que ara, amb el benefici que van treure d'aquests contractes i d'altres, no volen pagar impostos aquí, sinó anar-se'n a un paradís fiscal. Això és un missatge molt clar. Les empreses responsables han de pagar pel que hem fet i no han de cobrar, ni els de Ferrovial ni els d'aquest concurs. Però aquest 1 de maig també tenim pressupostos revertint les retallades. Part, i queda camí per fer. Doncs això és gràcies a la mobilització permanent del sindicalisme i especialment del sindicalisme que convoquem avui la manifestació del 1 de maig. Estem en uns moments polítics i socials en què la gent ens planteja el tot o el res.
o ets absolutament pur o ets un venut. Doncs nosaltres, entre el tot o el res, hem escollit el camí gradual cap al tot. I la gent té millors condicions de treball i de vida aquest any que l'any passat. I això és gràcies al sindicalisme. Ara bé, hi ha una part fosca d'aquest 1 de maig. Les patronals ens tenen enrocades, molt de part de la negociació col·lectiva, i no hi ha manera d'arribar a un acord per una pujada generalitzada per tothom i que després, sector a sector, anem aplicant les clàusules de revisió salarial. I no és que les empreses no puguin pagar. A Catalunya l'any passat hem fet 90 vagues sectorials, la majoria d'elles per motius salarials, la majoria d'elles amb un acord just abans de l'inici de la vaga. Hem signat l'acord i les empreses han pagat. Conclusió: no és que no poguessin pagar, sinó és que no volien. I per tant, hem de fer que les empreses paguin. Elles estan repercutint els seus increments de costos als seus productes i en canvi no pugen els nostres salaris. Doncs, si no pugen els nostres salaris, vindrà el moment que no podrem comprar els seus productes. Per tant, és de justícia social, però també de reactivació econòmica. Pujar salaris va directament a l'economia del país. Pujar beneficis va directament als paradisos fiscals. Per tant, han d'escollir cap on volen. Si no, el conflicte està servit i si a l'estiu no arribem a acord, farem que aquestes grans mobilitzacions que hi puguin haver aquest any coincideixin de forma general per poder fer front, perquè necessitem i podem, i és de justícia poder arribar a final de mes. Tant quan comprem com amb el preu de l'habitatge, en el debat de l'habitatge d'aquests moments que hi ha, el que necessitem, i el gran problema no és que faltin pisos, és el preu dels pisos. Per tant, cal el control de preus dels pisos, però també de molts productes de primera necessitat. I el sindicalisme continuarem, i continuarem en aquest camí. El camí que recordo i aprofito en aquest moment per dir, fa uns mesos, final d'any, va morir Nicolás Redondo, gran sindicalista. D'aquella gent, junt amb els Marcelinos Camacho i els Nicolás Redondo de les dues organitzacions, que van passar la negra nit del feixisme i van lluitar, i van, en el cas del Nicolás, fins i tot el van desterrar en un poble. Per tant, no només hi havia presó, no només hi havia repressió, sinó que també hi havia desterraments i exili. Gràcies a aquesta gent, que els hi hem d'agrair cada dia, i si podem en vida el treball que han fet, que avui fem el sindicalisme, tenim la base dels bons resultats de l'acció sindical que han fet en aquests moments. Ells, als anys 80, van acordar tres coses claus: autonomia sindical, diàleg social i unitat d'acció. I per això, amb l'unitat d'acció, fa uns mesos estàvem el Javier i jo a Itàlia, amb el sindicalisme italià. El model d'unitat d'acció que tenim aquí és envejat a molts països d'Europa. Perquè mireu, si un dia guanyéssim UGT en una negociació, estaria bé. Un altre dia faria comissions obreres. Però sabeu què passa? Que quan anem els dos sindicats, no guanya ni un ni l'altre, sinó que guanya la classe treballadora. I això és el que és l'unitat d'acció. Avantposem els nostres interessos de sigla pels interessos de la classe treballadora. I això és clau en aquests moments que estem patint. Que estem patint una emergència climàtica, però també una emergència social de tota aquella gent que no pot arribar. I cal una resposta no només climàtica, cal una resposta social i una resposta ecològica al moment que vivim. La globalització ens ha portat al desastre social que estem patint. S'ha universalitzat i s'ha universalitzat la precarietat i l'explotació laboral arreu del món. Ahir ens ho deia l'OIT. I els problemes del clima també venen derivats dels processos productius de la globalització. Cal posar fi a la globalització i cal construir un món on primer hi hagin les persones i el territori. Necessitem treball digne, però volem veure dignament. I viure dignament
és amb un treball digne i amb un territori on puguem viure. Avui la nostra solidaritat i suport amb la pagesia de Lleida, que està mirant si podrà salvar les collites o els arbres. Perquè no us penseu que com que això passa a Lleida i no sóc pagès, doncs a mi no m'afecta. Ens acabarà afectant. I per tant necessitem una resposta com a societat als problemes que han de crear. Ara bé, igual que nosaltres tenim la solidaritat i el suport amb la pagesia de Lleida, ens agradaria que les organitzacions agràries tinguessin el mateix respecte a nosaltres i puguem arribar a un acord amb el conveni col·lectiu de la recollida de fruit i del camp, que el tenim bloquejat, i que no apliquen el salari mínim interprofessional a les treballadores i treballadors del camp. Per tant, visió global i visió de país. En un món més just, on la igualtat sigui centre també de les nostres polítiques, on no hi hagi discriminacions, on de veritat, com deia una activista nord-americana, deixem de dividir-nos per l'origen, pel gènere, per la llengua que parlem, per l'opció sexual que tinguem, i valorem a la gent pels valors de la dignitat, pels valors de la coherència, pels valors del compromís. I aquest món més just és el que hem de construir des de la igualtat, des de la resposta social i des de la resposta ecològica. Som humanitat i la humanitat ha de poder viure arreu del món amb dignitat. I en aquests moments la humanitat està ferida mentre hi hagi desigualtats. Imaginem que la humanitat, que les persones som un ocell. Si hi ha una discriminació entre home o dona, aquest ocell no pot volar perquè té una de les ales ferides. Companyes i companys, fem des del sindicalisme compromès i de classe, que aquest ocell pugui volar, que les dues ales, que les dones i els homes de tot el món, unides i units, construïm un món de justícia social, democràcia i llibertat. Visca el sindicalisme!